És que CiU i Esquerra parleu molt de fer la consulta, però es parla sobretot que no és necessari que sigui vinculant. No teniu por que si no és vinculant baixi la participació per aquest motiu, precisament? Allò que fa vinculant qualsevol referèndum és el seu resultat i, per tant, és molt més vinculant el resultat que tens que no pas el marc jurídic des del qual convoques. I és evident que si convoquem un referèndum i el guanyem, especialment si el guanyem de forma clara, és aquest resultat el que converteix el resultat en realment vinculant. Artur Mas i CiU en general, i ja no diguem Unió Democràtica, mai han parlat d'independència. No veieu també el perill de que tot això sigui una estratègia de Convergència i Unió per aconseguir una mica i després dir... La posició d'Esquerra Republicana és clara, els objectius d'Esquerra Republicana són clars, el discurs d'Esquerra Republicana és clar i la meva feina com a president d'Esquerra Republicana és fer-me responsable d'allò que Esquerra Republicana diu. Esperem que els ciutadans de Catalunya siguin conscients també d'allò que diuen totes les formacions polítiques, tot l'ampli ventall i que decideixin amb el millor criteri possible. Fora de Catalunya i fora d'Espanya, amb quin suport a nivell de països creus que tindria Catalunya si es declarés independent? Doncs amb el conjunt de la comunitat internacional, com ha passat en tots els estats que han proclamat la seva independència al llarg del segle XX i que han sigut reconeguts pel conjunt de la comunitat internacional.